Continuem, hem de parlar amb els projectes de col·laboració que realitza la Fundació Sa Nostra amb les diverses entitats socials de les Illes Balears. I avui parlam d'una ajuda de 7.000 euros destinada a l'Associació d'Ajuda al Malalt Oncològic de les Illes Balears, ADAMOP, per un projecte d'acollida, atenció i acompanyament per malalts de càncer i les seves famílies. Des de la seva fundació l'any 2002, ADAMOP ha coordinat i mantingut diversos programes de suport i ajuda als malalts i les famílies dels que pateixen càncer. L'objectiu és, en la mesura del que sigui possible, minimitzar les despeses econòmiques, psicològiques, socials i emocionals que suposa patir una malaltia d'aquesta mena. Una situació que es complica sobretot quan el malalt prové de Menorca, a Eivissa i Formentera i s'ha de desplaçar a Palma, lluny de casa i del seu entorn per rebre el tractament. I saludam en els estudis d'IV3 Ràdio a Palma a Lourdes Santos, que és psicòloga d'aquesta associació d'ADAMOP i que ha participat en la redacció d'aquest projecte. Lourdes Santos, molt bona tarda. Hola, bones tardes. Bé, primer de tot, ens pots situar una mica amb aquesta associació, ADAMOP, i la feina que realitza? Bé, com has dit, fa 8 anys, el 2002 es va crear al voltant d'un conjunt de gent afectada directe o indirectament per la malaltia del càncer i coneguent les dificultats que hi ha, sobretot a l'hora de... més que res per les característiques de la comunitat, no? Que hi ha un únic hospital de referència per al tractament i per l'administració de segons quins tipus de tractaments, es va crear ADAMOP, no? Bàsicament amb una línia d'ajuda que és el tema dels pisos d'acollida per les famílies desplaçades. Efectivament, un dels vostres projectes d'actuació és aquest programa d'acollida, atenció i acompanyament de les famílies desplaçades. Expliquin un poc en què consisteix i de quins recursos podeu disposar. Mira, bàsicament el programa consisteix en que segons quin tipus de patologies i segons quins tipus de tractaments només es fan a Palma, com per exemple la radioteràpia. Així que tots els malalts que han de rebre radioteràpia s'han de desplaçar fins a Palma, de Menorca, d'Eivissa i de Formentera, per rebre aquest tipus de tractament. És un tractament ambulatori que no necessita un ingrés, amb la qual la Seguretat Social evidentment paga el tractament, però l'estada una mica cada un s'ha de cercar on ha de quedar durant aquest temps. Aquest tipus de tractaments poden ser des de potser 2 setmanes a 6 setmanes. Normalment és dur, però clar, amb la situació econòmica actual encara és molt més dur, perquè les ajudes i les dietes que dona el govern no arriben, no? A poder pagar un hotel, a poder pagar una pensió. Són dureta, just al voltant hi ha pocs hotels i poques pensions. Quan és temporada alta, evidentment, els preus es disparen, més menjar, o sigui, dinar, sopar i berenar, que suposa tot això. El malalt i normalment l'acompanyant que ve amb ell. Aleshores, aquest és un poc el fons, no? El poder rebre en aquesta gent que s'ha de desplaçar, situar-los també una mica, perquè moltes vegades és gent que coneix el seu voltant i el seu hospital. S'han de desplaçar fins a Palma, és un lloc més gran, un hospital més gran, i nosaltres som una miqueta el punt de referència per a aquesta gent, tant quan ja estan aquí i tant en els moments complicats, en els moments durs, també som allà perquè no estan acompanyats dels seus familiars i a vegades això, no? 6 setmanes fora de casa, per molt que et desplacis al cap de setmana, es fa dur i es fa feixuc, tot i que no hi hagi complicacions. O sigui, quan ja vens amb potser per una intervenció quirúrgica o per un tractament més específic i hi ha complicacions, també la nostra feina és això, no? Estar allà a acompanyar i acollir, no? A tots els desplaçats. I supos que aquests pisos d'acollida deuen tenir una ocupació, deuen sempre estar plens, no? Nosaltres diem que són com el submarino, això de cama caliente, no? O sigui, s'aixequen uns i se'n van uns altres. Es dona temps a passar, a fer una revisió de llençols i tal, i tot d'una ja arriba, ja entra una altra persona, hi ha llista d'espera, sempre hi ha llista d'espera, perquè clar, són uns pisos i no podem treure gent perquè entri una altra, i que a més, moltes vegades nosaltres sempre els dèiem que no facin plans, perquè a vegades un sap quan comença però no sap quan acaba, perquè o hi ha revisions de màquines, o hi ha una cremada, o qualsevol cosa que endarrereix a vegades les 6 setmanes, perquè la gent arriba, no, m'han dit que són 30 sessions, 5 sessions cada dia, 6 setmanes, o
Però, clar, a vegades no sempre pot ser així. O hi ha un pont, o hi ha una festa, o hi ha una cosa d'aquestes que mai pots preveure exactament quan acabaran. I clar, doncs, bueno, a mida que... Sí que és veritat que a mida que van acabant persones tractament, van cridant altres persones tractament. I tot d'una que els criden normalment des de Palma a qualsevol indret, que, escolta, que has de venir d'aquí 2 dies, perquè a més normalment t'avisen amb poc temps d'antelació, ja tot d'una mos telefonen, nosaltres ja podem fer una mica de previsió de la gent que entrarà. Quin suport, perquè a més del llit, amb els llençols nets, comenteu que també oferiu un altre tipus de suport, no sé si psicològic o fins i tot d'acompanyament, no? A nivell... Sempre hi ha un servei de suport psicològic o suport social, d'informació moltes vegades, no? Perquè a vegades la gent arriba una mica bloquejada i no té massa informació. Tenim tractament, es fan tractaments de radioteràpia a gent gran, a gent bastant gran, que potser no ha sortit a vegades d'una zona rural o petita, i arriba allà i a vegades es bloquegen, no? I a vegades, sobretot el primer dia, els acompanyem a la zona de radioteràpia, presentam, escolta, si teniu qualque problema, nosaltres els donem el telèfon, si no els trobeu perquè no tenen mòbil, aviseu-nos nosaltres i nosaltres els anirem a cercar. O a vegades, sobretot els familiars, moltes vegades el suport psicològic el necessita més el familiar que el propi malalt, no? Perquè el propi malalt moltes vegades te diuen, no, jo bastant tenc amb el que tenc, no tenc res al cap, no? O sigui, no m'estic tornant loco, no... I a vegades fer suport al familiar, a l'acompanyant, al cuidador, és a vegades la tasca més complicada i més demandada també. Quines són les principals atencions, les principals peticions que us fan els malalts o les famílies quan arriben a Valtros? Moltes vegades el fet d'arribar, veure el pis, perquè el pis està just, només han de creuar el carrer Andrea Doria i ja estan a l'hospital, que veuen que tenen la seva cuina per cuinar, per fer una miqueta una vida de casa, no? Perquè moltes vegades no han de... Amb el tema dels pis no rompen amb la rutina. L'acompanyant pot cuinar, pot fer net, pot continuar una mica en la seva vida, i moltes vegades amb això ja els dona com a certa tranquil·litat, no? De bé, ja sé on estiré tot el temps, és una cosa que no m'he de preocupar, i ara només m'he de preocupar de la malaltia i de centrar-me en això. També depèn molt de per què ve la persona. A vegades els tractaments de radioteràpia són els tractaments finals que es fan una mica per acabar, per arrodonir intervencions quirúrgiques, quimioteràpies, ¿vale? Quan ja venen amb un diagnòstic que no és molt clar, quan venen per això, per afinar el diagnòstic, o per una intervenció, o per un cas una mica més complicat, o per una urgència, sí que venen moltes vegades els familiars per demanar suport psicològic, emocional, ¿vale? No és teràpia, és suport. I quan a vegades els metges donen males notícies i diuen que ja han fet tot el que podien fer, moltes vegades també, no? El fet de tornar, de com serà el final, moltes vegades el tornar cap a casa i poder passar els darrers dies o mesos a casa, i una miqueta és això, no? Bàsicament és el que solen demanar les famílies desplaçades, perquè tampoc tens un temps molt llarg per fer teràpia, és una miqueta teràpia d'urgència, no? O sigui, quan hi ha una cosa que es desborda i que ara mateix és el que em preocupa, vas una mica cap allò. No pots fer una teràpia molt llarga, ni un suport molt llarg o una intervenció molt llarga. Bé, la nostra us ha ajudat recentment amb aquests 7.000 euros, però us volíem preguntar, supos que d'aquí i d'allà, amb quins recursos materials compteu i quines són els vostres reptes de futur per anar millorant i per anar augmentant aquest servei que presteu? Comptam amb el suport d'altres institucions, tant públiques com privades, a nivell econòmic, no? No basten, sempre s'han de fer coses, actes benèfics i sobretot donatius, no? Donatius de la gent que està o que ha estat als pisos o que ens coneix i que van fent donatius i amb una callosa i l'altra anem fent, no? Molt bé, i res més, moltes gràcies a Lourdes Santos, psicòloga d'Adamo, per haver-nos explicat aquest projecte tan útil per a aquestes famílies que ho necessiten. Moltes gràcies per haver estat avui a IB3 Ràdio. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ens toca fer una petita pausa. Falten 4 minuts per arribar a les 5 de la tarda.